Sou molts els que manifesteu a través de les xarxes socials o a través de missatges personals el vostre desig que Força Catalunya es presenti a les properes eleccions al Parlament de Catalunya que tinc aquí al darrere. Sou molts els que m'heu manifestat també personalment el vostre desig que jo em presenti amb Força Catalunya, naturalment, a les properes eleccions al Parlament de Catalunya. I és que sou molts els que desitgeu que un independentisme conseqüent, disposat a encarar-se amb Espanya fins a trencar-hi, entri al Parlament de Catalunya. Sou molts els que desitgeu que un independentisme amb dignitat, amb coratge i que defensi els veritables interessos de la nació entri al Parlament de Catalunya. Sou molts els que desitgeu que allò que diem nosaltres a través dels nostres vídeos o a través de les nostres intervencions televisives se senti també aquí dins al Parlament de Catalunya. I us puc assegurar que així serà. No us defraudarem. Ara bé, aquest desig s'ha de transformar en voluntat. I aquesta voluntat significa que tots vosaltres, aquells que manifesteu aquest desig, això sigui una voluntat de col·laborar amb Força Catalunya. Que us transformeu en promotors, en artífecs, en impulsors del nostre projecte polític. Perquè nosaltres sols no ho podem fer, us necessitem a tots vosaltres. És d'aquesta manera, formant aquest equip amb tots vosaltres, com aquest ideal que tenim, que és la fundació d'un estat català independent, el podrem fer efectiu. A través, el primer pas, fer entrar Força Catalunya dins aquest Parlament.